Bé, comencem l'inici de sessió del plenari extraordinari urgent que hem convocat i que ja havíem comentat el canal que convocaríem el dia a mitjan de febrer o això, però bueno, la documentació s'acabarà completa aquesta setmana. Aleshores, el fem avui, l'Elisa explica l'urgència i el contingut, votem primer l'urgència i després el contingut. Bé, com recordareu, vos vas dir el gener, que a finals de gener o principis de febrer tindríem que fer un plenari sobre això. Al final, la pobra Míriam, la tècnica, anava un poc saturada de feina. A l'última hora li importava moltes més peces i com era important tindre el màxim, enviar el màxim de peces i d'inventari a la conselleria, per això hem tardat tant. L'urgència és perquè vam acabar de tindre tots els papers i tots els documents dilluns, i tal com volíem enviar-ho quan abans, per això ho fem urgent, perquè des de conselleria ja ens van recomanar que només tinguem els documents estos tancats que ho enviarem quan abans per a poder adquirir subvencions i tot això. Quan antes s'envia, antes ho aprovaran ells, antes podrem, quan isca de subvencions, tindre temps d'agarrar-les. És bàsicament per això l'urgència. I després el contingut, bàsicament, és tots els documents que es necessiten per a poder aprovar la col·lecció museogràfica, és l'inventari de peces. L'inventari de peces de fang i ferramentes que tenim, que ens ha donat o ha cedit la gent del poble. Després l'informe de l'arquitecte del lloc on s'ha de disposar, perquè perquè ens puguin aprovar la col·lecció museogràfica, s'ha de fer una col·lecció permanent, s'ha d'obrir una col·lecció permanent perquè la gent pugui visitar-la. S'ha posat que el lloc serà la Casa Senyoria, necessitàvem un informe de l'arquitecte que estava ben acondicionat tot això, i l'informe de la tècnic, que és de Míriam, i alguns certificats més que s'haurà d'emplenar IMA, i ja està, això és el contingut. Per la nostra part, el tema de l'urgència que ha motivat, això ho ha dit, però sí que volia iterar. Tots els anys existen unes subvencions per a biblioteques i per a col·leccions museogràfiques. Existen al principi d'any i tenen que estar a caure per les converses que tenim. I venim quedant sempre fora d'aquestes subvencions perquè, per una banda, no tenim col·lecció museogràfica de res, i per altra banda la biblioteca no està dins de xarxa de biblioteques. Aleshores, clar, el que vol fer en l'estona és precisament la col·lecció museogràfica per accedir a les subvencions que mai hem tingut accés. I després també el tema de la biblioteca i tal, és una cosa que està treballant guien també per tindre accés a aquest tipus de subvencions. L'urgència és bàsicament això. En quant a l'urgència, s'entén que sí, vamos, que sí, i en quant a contingut, doncs també. També perquè és necessari, tots sabem que el nostre poble sempre ha estat dins del que és el tema del fang i em pareix molt bé que n'hi haga un lloc, a part un edifici que tenim, així un poquet mig-mig, que es dedique a aquest tema, una exposició permanent, i no ens pareix perfecte, simplement. Que s'ha de venir al torn. Nosaltres també ens sembla bé i anem a veure el que volíem tenir l'urgència. Com és? Marile. Què ve, segon torn? Res. Això va, segon torn? No. Ja que n'hi ha dit jo per intentar-se ser és. És veritat. Que n'hi ha dos. Que porta endavant un tipus de plaer que comença. Per cert, per informar, no? Primer votem, no? Sí. És una altra cosa, però... Passem a votacions. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat. L'urgència. Contingut. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat. Sí, sí. Elisa? No, i això és per informar, simplement del tema del fang. Ara començarà prompte, has de sol d'invierno, a gravar el documental de la terceria d'Orba, d'acord? Ho dic perquè informeu també a la vostra gent, sobretot, per exemple, a ells, que segurament criden,
a ton pare tenen que cridar segurament també per entrevistar-lo, a lo millor no ho vol l'home, però bueno, ho dic perquè... Jo dic que no. Ah, jo parlaré, convidarem el fill. La qüestió és que aniran cridant la gent del poble que ells consideren important per a diguem, deixar constància de tot el que va passar ací en Orba i començaran a gravar pronte, crec que el 16 de març, el 16 de març, la setmana que veia, comencen i el cap de setmana, el 23 i 24, també aniran gravant per ací, que vull dir que segurament el veieu per ahir. Sol d'invierno. Sol d'invierno. Moltes vegades que volen dejar-nos tot l'altre dia, no? No, l'altre dia van gravar els d'Apunt, vale? Un programa que estan fent, que ara no me'n recordo com es diu. Costumari, que fan la botiga de la remica de gent. Vale, que anava un poc, van poble per poble, i graven Pedreta. Van comarca per comarca, serà un poble de referència, en aquest cas Dénia, i després dos altres pobles que tinguin més moviment per voltants, i van crear algo. Bueno, pero ya está. Y es un costumari de las comarques y pueblos del país. Entonces, cuando hice la Marina, Denia, Mercado de Denia, todo eso, y Orbo, que van a grabar, va a ser la gente. A las copias, al funk y a Teresa Morell. Van a grabar cosas importantes de Orbo, hay referencias. Pero era un mix de después, no era del funk. El documental que estén hablando de otros será un documental que será el sol. Es igual a la cosa. Es una piscina. Val, ser una sesión. Moltes notícies. Ara no em va dir el bici, però...